Aquesta és la imatge que presentaven aquest matí els accessos als aularis del Campus Catalunya de la URB, tancats per les barricades formades pels piquets d'estudiants que secundaven la vaga convocada per aquest dijous. Una aturada que ha tornat a reivindicar la rebaixa de les taxes universitàries que els estudiants consideren abusives. Segons dades de la mateixa Universitat Tarragonina, el seguiment de la vaga ha estat d'un 75% entre els estudiants dels diferents campus. Uns estudiants que al punt del migdia s'han unit a la concentració i posterior manifestació convocada pels docents de primària i secundària, que també han convocat una aturada per aquest dijous. Uns docents que han tornat a reclamar pels carrers de Tarragona la recuperació dels drets perduts amb les retallades de l'any 2012, que manifesten han fet perdre qualitat a l'ensenyament públic, així com poder adquisitiu als professionals. Cal estabilitzar les plantilles de professorat i, per suposat, doncs, l'equiparació salarial i que el professorat de Catalunya puguem cobrar els havers retinguts el 2013 i el 2014 i lligar el salari a l'augment de l'IPC. Això en aquests moments no ho tenim, no? Una aturada que hauria secundat, segons les dades facilitades pel Departament d'Ensenyament, poc més d'un 9% dels docents al Camp de Tarragona, una xifra inferior a l'11% de la mitjana catalana. Els sindicats han xifrat en un miler els professors que han fet vaga aquest dijous.